costa al cielo quarta volta, rock, tornem. Sí? Per tant, anem endavant, pas de costem, pas rock, som -hi? 4, 5, 6, fem pas de costa, costa, pas, rock, tornem. Sí? Un cop més. Anem endavant, 4, 5, 6, fem 1, 2, 3, 4, 5, 6. El primer, quan acosteu, també podeu fer sweep, si voleu, o podeu fer pausa i creu. Aquí creuem per davant, farem un, és com un ui, creurem per davant i per darrere, vale? Davant, obrim, darrere. Però això el ritme és diferent, som aquí farem 1 i 2, per tant, 1 i 2, 3 obrim al costat, 3. Sí? Creuem això? 1 i 2, 3, creuem per davant, som-hi? 4, 5, 6, fem 1 i 2, 3, creuarem per davant, 4, girarem 3 quarts en dos temps, 5, 6. Sí? Creuem això? 1 i 2, 3, creuem per davant, som-hi? 4, 5, 6, fem 1 i 2, 3, creua, gira, gira. Deixem el pes a l'esquerra al principi, anem endavant, 4, 5, 6, fem 1, 2, 3, girem, 5, 6, i 1, i 2, 3, creua, gira, gira. Bé? Vale, farem un pas endavant, fem un pas, girem mitja volta, mitja, i farem un pas enrere, enrere. Sí? Provem això un cop més. Hem girat, hem fet 3 quarts, i anem endavant amb la dreta, 4, 5, 6, fem 1, 2, 3, enrere, 4, fem un pas enrere, peu esquerre, 4, 5, marqueu la punta, peu dret a la dreta, 5, 6, gireu mitja volta, així com esteu, girem mitja volta, a veure com ho feu, cap on girarem, mitja volta cap a la dreta, ara, sí, i per tant hem anat enrere, hem fet enrere, punta, girem mitja volta cap a la dreta, 6, i us quedeu així, sí? Principi, anem endavant, som-hi, 4, 5, 6, fem 1, 2, 3, 4, 5, creuem, 1 i 2, 3, 3 quarts, 5, 6, davant, mitja, enrere, enrere, punta, mitja. Més o menys, tornem això, anem endavant, endavant, mitja i pas enrere, som-hi, 4, 5, 6, fem davant, mitja, enrere, pas, punta i mitja. Sí? I 1, 2, 3, farem pas endavant, ja no hi queu, en aquest escenari, farem pas endavant, pas, farem un sweep girant mitja volta, dos temps, 5, 6. Sí? Per tant, això quedarà així, girem aquesta mitja volta, fem pas, mitja, enrere, enrere, punta, mitja, pas, sweep, en mitja. Tornem-hi, faig més petit, anem endavant, som-hi, 4, 5, 6, endavant, mitja, enrere, pas, punta, mitja i pas, sweep, sweep. Sí? Principi? Digueu alguna cosa. Sí, vale. Som-hi, endavant, 4, 5, 6 i 1, 2, 3, 4, 5, creuem, 1 i 2, 3, 4, 5, 6 i 1, 2, 3, pas, punta, gira, sweep. Vale. Segueix una mica més. Sí? Creuem per davant, quedeu-vos aquí, quedeu-vos aquí. Estem a la punta, punta per esquerra, creuarem per davant, creuem, i fem un triple cap a la dreta, triple a la dreta. Vale? Per tant, estem aquí a la punta, torneu un cop més, punta per esquerra a l'esquerra, creuem per davant, som-hi, queda quiets, 4, 5, 6, fem creua i triple a dreta. Sí? Un cop més, 4, 5, 6 i creuem, som-hi, 4, 5, 6 i creua i triple dreta. Vale, principi, fins aquí. Anem endavant, som-hi. 4, 5, 6 i 1, 2, 3, 4, 5, creuem. 1 i 2, 3, gira, 3, quarts davant, mitja enrere, pas, punta, mitja, sweep, mitja volta, creua i triple dreta. Un cop més i compto. Som-hi. No sóc l'única, està adormida. Anem endavant, 4, 5, 6 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, fem 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Vale, provem fins aquí. Thank you.
diagonal, sí? I farem pas davant peu esquerre. Un, dos i tres, només un pas, eh? Dos i tres, farem mitja volta i un triple enrere cap a la diagonal. Mireu això, pas, loc, pas, pas, loc, pas. Sí? Mireu un moment, si voleu, estem aquí, fem pas, pas, loc, pas, girant mitja volta. Sí? Pas endavant, peu esquerre, diagonal, somi, quatre, cinc, sis, fem pas, mitja i loc. Papa, gira't al revés. Sí, ja. Un cop més. Anem endavant, peu esquerre, somi, quatre, cinc, sis, fem un, dos i tres. Vale. Un cop aquí girarem mitja volta, mitja, farem un pas endavant, pas, i pivotareu mitja volta, mitja. Sí? Per tant, hem canviat de diagonal. Torneu a provar això. Anem endavant, peu esquerre, somi, quatre, cinc, sis, fem un, dos i tres, mitja pas, mitja. Teniu el pes a l'esquerra. Un cop més. Endavant cap a la diagonal, somi, quatre, cinc, sis, fem un, dos i tres, mitja pas, mitja. Bé? Sí? Tornem a fer el mateix, anem endavant a la diagonal. Un, dos i tres, girem el mateix fent cap a la dreta, fem pas, loc, pas. Sí? Vale, fins aquí aquest tros, això de les diagonals. Anem a fer esquerra la diagonal, somi, quatre, cinc, sis, fem un, dos i tres, mitja pas, mitja i un, dos i tres. Vale, qui ets aquí? Veig molta gent amb l'altra cama, cosa que no és bo. Vale, un cop més. Pas endavant, peu esquerra, somi, quatre, cinc, sis, fem pas, pas, loc, pas, mitja pas, mitja i pas, pas, loc, pas. Ara millor. Girarem el peu dret. El peu dret farà 3 vuitens, per tant anirem cap a la paret del començament. 4, sí? 5, 6, farem hitch, acabant de girar un quart més. 5, 6. Som aquí, eh? Sí? Per tant, estàvem a la diagonal, pas, long, pas, pas, hitch, hitch. I aguanteu aquí. Sí? Provem-ho. Diagonal, si us veu la pota en l'aire. Diagonal, pas endavant, peu esquerre, 4, 5, 6, fem pas, pas, loc, pas, mitja i pas, pas, loc, pas, davant, hitch, aguanta. Sí? Vale, fins aquí, principi, ja s'acaba. Anem endavant, 4, 5, 6 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, girem, 2, 3, 4, 5, 6, sweep, dos, tres, quatre, cinc i sis, pas, pas, lo, pas, mitja, pas, mitja i pas, pas, lo, pas, quitxa en l'aire. Un cop més, anem endavant, quatre, cinc, sis i un, dos, tres, quatre, cinc, sis i un i dos, tres, quatre, cinc, sis, mitja, dos, tres, punta, cinc, girem i sweep, dos, tres, creua, triple, dreta i pas, pas, lo, pas, mitja, pas, mitja i pas, pas, no pas, hitch, amunt. Sí, veieu una mica cap aquí, va, que encara veieu més difícil, eh? Estem al hitch, fem un twinkle endavant, peu d'esquerra, farem un, dos, però el tres girarem un quart de volta, sí? Per tant, sou al hitch, us esteu aguantant la pota, fem twinkle, quatre, cinc, sis i un, dos, tres, farem pas davant i rock amb el peu esquerre, pas, rock, sweep. Sí? Provem aquest twinkle. Endavant peu esquerre, 4, 5, 6 i twinkle, quart de volta, pas, rock, sweep. Sí? I ara jo vinc cap aquí davant. Això és pas, rock, sweep, sweep, sweep. I a darrere, 3 sweeps. Sí? Provem el twinkle, somi, 4, 5, 6, fem 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 1, 2, 3. 3 del pas de darrere, tu per què estàs amb l'altra cama? Perquè estic a punt de tirar aquesta i no sé, cap on anar. Un cop més, twinkle, somi, 4, 5, 6, fem twinkle, quart de volta, pas, rock, sweep, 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 enrere. Vale, fins aquí, que només queda el final, somi. Anem endavant, 4, 5, 6 i 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 1 i 2, 3, 4, 5, 6, mitja, 2, 3, punta i mitja, volta i sweep, 2, 3, creu i triple, dreta, pas, pas, no pas i mitges, i pas, pas, no pas i hit.
opcions, vale? La primera opció és 4 per mitja volta, 4, 5 i 6, correu endavant 3 passos, 5 i 6, comencem 1, sí? Si això, això no ho feu, vale? Està a la fulla però no ho feu. Per tant, això seria, fem el twinkle i provem aquesta opció per si algú la volgués fer. Twinkle, quarta volta, peu esquerra, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Sí? Més o menys? Faig la segona? Sí. Vale. Hem dit en rock, sweep, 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 som enrere. Sí? Tenim l'esquerra darrere. Farem mitja volta, 4, farem mitja volta més, 5, i 6, farem un altre lock per davant, pas enrere, lock, pas. Sí? Per tant, això estarem aquí i farem 4, 5 i 6. Sí? Provem-ho? Sí? Tenim l'esquerra enrere, girem mitja volta, 4, 5, 6, fem 4, 5 i 6. Feu una I sobre el peu esquerre per començar mitja volta, 1. Sí? Per tant, això quedaria així, tenim l'esquerra darrere i fem 4, 5 i 6 i 1. Us aguanteu una mica més sobre l'esquerra per acabar de girar. Sí? Provem-la. Tenim l'esquerra darrere, girem mitja volta, 4, 5, 6, mitja, pas, lo pas, 1. I comencem el ball, sí? Aguantant. Provem això, aguanteu l'últim perquè hem de fer aquesta mitja volta. Provem aquest twinkle amb la segona versió, twinkle endavant a l'esquerra, 4, 5, 6, fem 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 1, 2, 3, 4, 5 i 6 i 1. Sí? Fem l'última. Vale. Tenim la cama esquerra darrere, sí? Esquerra darrere, farem dues voltes i mitja enrere, sí? Per tant, tenim aquesta cauré. Tenim aquesta cama aquí, fem mitja volta, 4, mitja volta més, 5, mitja mitja i 6, i fem el mateix que hem fet ara, sobre la cama esquerra feu mitja més i comencem. Sí? Per tant, això queda, estem aquí 4, ai, això és 3, 3, fem 4, 5 i 6, 1. Sí? Després del 5 hi ha una petita I que us aguanteu a sobre, girem mitja volta. Provem-ho? Ens aguantem a sobre. Provem aquesta, tenim l'esquerra darrere, girem... Girem mitja volta, bueno, mitja i unes quantes més, eh? Som aquí 4, 5, 6, fem 4, 5 i 6, 1. Sí? Fem tot sencer. Anem endavant, som aquí 4, 5, 6 i 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 1 i 2, 3, 4, 5, 6, mitja, 2, 3, punta, 5, girem i sweep, 2, 3, 4, 5 i 6 i 1, 2 i 3, 4, 5, 6 i 1, 2 i 3, hitch, 5, 6, twinkle, 2, 3, pass, drop, sweep, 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 3, 4, 5 i 6 i 1. Sí? Vale, segona paret. Som-hi. Hem fet totes les voltes i anem endavant, peu dret, som-hi, 4, 5, 6 i 1, 2, 3, girem, 1, 4, 1 i 2, 3, 3 quarts de volta, pas, mitja enrere, pas, punta, mitja i sweep, 5, 6, cross, triple, dreta i pas, pas, no pas, pas, mitja volta i pas, pas, no pas, hitch amunt i twinkle, 1, 2, 3, pas, rock, sweep, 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 enrere, gira, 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 un. Què tal? Trobem la segona paret un cop més. Anem endavant. Endavant, som-hi, 4, 5, 6 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, mitja, 2, 3, punta, mitja, 6, sweep, 2, 3, creua, triple, 6 i 1, 2 i 3, 4, 5, 6 i 1, 2 i 3, hitch, 5, 6 i twinkle, quarta volta, 4, 5, 6 i 1, 2, 3, 4, 5 i 6 i 1. Més o menys, dues parets seguides. Anem endavant, som-hi,
un, dos, tres, punta mitja, sis i suit, dos, tres, quatre, cinc i sis, diagonal, dos i tres, quatre, cinc, sis i un, dos i tres, hitch, cinc, sis, twinkle, dos, tres, quatre, cinc, sis i un, dos, tres, girem, cinc, sis i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, un i dos, tres, tres, quarts, cinc, sis i pas, mitja, rere, punta, mitja, volta i sweep, dos, tres, quatre, cinc i sis i un, dos i tres, quatre, cinc, sis, diagonal, dos i tres, hitch, cinc i twinkle, un, dos, tres, quatre, cinc, sis i un, dos, tres, quatre, cinc i sis, comença, dos, tres, quatre, cinc, sis, però seguiu, que hi ha el restart aquí, ho volia fer. Tercera pres, moment, tenim el restart després dels tres quarts, sí? Provem un, quatre, cinc, sis i un, dos, tres, quatre, cinc, sis i un, i dos, tres, restart davant, un, dos, tres, sí?